Doncs amb totes em vull casar amb la princesa, però tu creus que així es pensarà que soc ric i estic guap? Així no, però jo tinc la solució perquè estiguis ben guapo, espera't. Confiaré en ell, no sé. A veure. Tinc unes robes que estan a l'última moda, perquè jo soc superfashionista. Però soy capaz de i això és el millor. Vaig a la festa d'estudiar perruqueria. I li he portat un DVD molt xulo. És el DVD
escombrant, escombrant. Ai, a veure què passa ara. Que bo que és tenir amics i compartir. Bé, sembla que aquest conte ha tingut un inici, un nus, però li falta un final. Però està a punt d'acabar-se i la rateta no ha trobat cap enamorat. Ella que avui s'havia posat un vestit nou i fins i tot havia anat a la perruqueria. Sembla que el desenllaç serà molt i molt avorrit, però què és això que sona? Música? Bona tarda. Bona tarda. Qui ets tu? Ja t'ho pots imaginar. Jo soc el flautista de Melilla. Em dedico a passejar per camps i muntanyes i vaig per tots els contes explicant i tocant la meva flauta. Sí que tens una música molt encisadora i a més ets tan guapo. Tu també ho ets, Rateta. A més, amb aquest pentinat i amb aquest vestit estàs molt bufona, Rateta. Mira, saps què? Que ja no m'amago més. Ho haig de confessar. M'he enamorat de tu. I he pensat que... Per què no ens casem? Però, Rateta, per favor, això no pot ser, és impossible. Tu ets un animal, jo sóc una persona. I què? Ningú no és perfecte. Oh. Aquesta vegada sí! Avui sortirem en un conte. A la tercera surt. Rateta, què surt en aquest conte? Por favor, Rateta! No! I catacri, catacrac, aquest conte s'ha acabat. Conte contat